El cos d'agents rurals ha inspeccionat recentment la zona del Llac Petit per analitzar la presència d'espècies invasores. I és que ja és habitual que s'alerti de la presència d'animals no autòctons com tortugues americanes. Algunes persones les abandonen a la zona perquè ja han crescut massa i no les volen tenir a casa. Bona nit. La Diputació de Barcelona ha presentat les seves línies mestres per als propers 4 anys, que s'engloben en 4 eixos: sostenibilitat, equitat, innovació i concertació, amb un pressupost de 768 milions d'euros. D'aquests, una quarta part, 258 milions, es destinarà a ajudes directes als municipis. Entre les polítiques base del mandat està potenciar l'Agenda 2030 de desenvolupament sostenible. L'Ajuntament ha rebut 55 obres artístiques, la majoria de Robert Cabeza, gràcies a la donació de l'empresari Emilià Lázaro. Aquest nou llegat promourà l'ampliació del Museu de Terrassa abans no acabi el mandat. Avui comencem l'informatiu parlant de la manca de sensibilitat de moltes persones que tenen animals de companyia i que els abandonen. En concret, de la irresponsabilitat que suposa deixar-los al Llac Petit. Allà s'hi ha format una colònia de tortugues de Florida. El cos d'agents rurals ha inspeccionat recentment la zona del Llac Petit per analitzar la presència d'espècies invasores. I és que ja és habitual que s'alerti de la presència d'animals no autòctons com tortugues americanes, també conegudes com a tortugues de Florida. Algunes persones les abandonen a la zona perquè ja han crescut massa i no les poden seguir tenint a casa com a animals de companyia. Ara els agents rurals estan enllestint un informe que han de fer arribar al Departament de Territori i Sostenibilitat, que és qui té les competències per determinar les accions a dur a terme. De totes formes, en ser el Llac Petit un espai privat, són els propietaris els qui poden fer aquestes tasques. Això sí, caldrà fer-ho més endavant, perquè ara les tortugues americanes hivernen i l'aigua és massa tèrbola, de manera que l'eficàcia no seria màxima. La tortuga americana és un rèptil voraç que, fora del seu hàbitat natural, causa un evident impacte negatiu a l'entorn on es troba. És omnívor i depredador de petits animals aquàtics, tant vertebrats com invertebrats, així com de plantes aquàtiques. En els darrers mesos, l'Ajuntament ha presentat 3 requeriments, el darrer la setmana passada, a la Direcció General de Biodiversitat i Medi Natural i al cos d'agents rurals, alertant de la presència d'aquestes espècies invasores. Canviem de tema, la Diputació de Barcelona ha presentat les línies de suport als municipis en un acte al Teatre Ovidi Montllor, a l'Institut del Teatre. En total destinarà més de 200 milions a les localitats de la província. Destaquen els ajuts per escoles bressol i per arranjament de carreteres. La Diputació de Barcelona ha presentat les seves línies mestres per als propers 4 anys, que s'engloben en 4 eixos: sostenibilitat, equitat, innovació i concertació, amb un pressupost de 768 milions d'euros. D'aquests, una quarta part, 258 milions, es destinarà a ajudes directes als municipis. Entre les polítiques base del mandat està potenciar l'Agenda 2030 de desenvolupament sostenible, expandir la fibra òptica de banda ampla a tots els municipis, desplegar la teleassistència 5G, la transformació digital de les biblioteques o convertir la demarcació en una Smart Region. I el que us volem és presentar les nostres eines principals per materialitzar precisament aquesta feina, aquest equilibri territorial. També volem avançar amb les línies estratègiques que estem definint per donar servei a aquests 5 milions i mig de persones que viuen en aquests 311 municipis. I jo, com el meu missatge era molt senzill, que era no estarem sols, els ajuntaments estarem acompanyats com a mínim amb la Diputació de Barcelona. També s'ha incrementat en un 12% el pressupost destinat al catàleg de serveis, l'eina que amb 72 milions i mig d'euros i 341 recursos serveix per garantir l'autonomia municipal dels ajuntaments. Un catàleg que preveu, per exemple, destinar 22 milions d'euros en escoles bressol, 55 milions per arranjar carreteres o 46 milions més per modernitzar la xarxa de biblioteques.
Una nova distinció reforça Terrassa com a destinació turística sostenible i de qualitat. Es tracta de Biosfer i es compromet a garantir la millora contínua per equilibrar la lluita contra el canvi climàtic, el medi ambient, la cultura, la societat i l'economia a través dels 17 objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides. La Seu d'Ègara i la Casa Alegre de Sagrera han rebut el distintiu Biosfer que atorga la Diputació de Barcelona i la Cambra de Comerç. L'objectiu d'aquest distintiu és la de fomentar les bones pràctiques en gestió sostenible i turisme responsable, atorgar singularitat a l'oferta turística i fomentar la col·laboració públic-privada, entre d'altres. Tots dos llocs formen part del Museu de Terrassa que treballa per mantenir un desenvolupament sostenible mitjançant l'adopció de compromisos orientats a prevenir, eliminar o reduir l'impacte de les seves instal·lacions i activitats en l'entorn. El catàleg de bones pràctiques es basa en el foment del creixement econòmic inclusiu i sostenible, l'ús eficient dels recursos, l'estalvi energètic i l'optimització del consum, fent servir dispositius d'estalvi en il·luminació o regulació d'aigua, entre d'altres accions. L'obtenció del distintiu Biosfer per part de la Casa Alegre de Sagrera i la Seu d'Ègara responen a la voluntat de l'Ajuntament de Terrassa d'estendre aquesta certificació a la ciutat com a destinació turística. L'Oficina de Turisme ja va obtenir aquest reconeixement el 2018. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, es va reunir ahir dilluns amb una delegació de l'Associació de Veïns de Canaurell, encapçalada per la seva presidenta, Esther Nosàs. A la trobada es van tractar diferents temes d'interès pel barri de Canaurell. I els parlem ara de la primera sessió del Cinefòrum per la Igualtat 2020 que es va fer aquest dilluns al Cinema Catalunya. S'hi va projectar el documental Single Out de Mariona Guiu i Ariadna Relea. La pel·lícula recull el testimoni de cinc dones de més de 30 anys de diferents ciutats del món que no tenen parella estable i de l'estigma que això els suposa. La 16a edició del Cinefòrum per la Igualtat consta de 7 sessions de cinema i també col·loqui fins al novembre. Però no, els que us voleu quedar no us aixequeu i després ens quedem i... Ja ha sortit al carrer el segon número de La Lloca, un fanzine sobre sexe LGTBI. El col·lectiu Atzagaia és el responsable d'aquest projecte dedicat a l'alliberament del col·lectiu i la lluita contra l'heteropatriarcat. El Vapor Ros ha estat aquest dissabte al migdia l'escenari de presentació d'un fanzine de temàtica LGBTI, La Lloca. Es tracta d'una publicació impulsada pel col·lectiu Atzagaia, un grup dedicat a l'alliberament LGBTI i la lluita contra l'heteropatriarcat. De fet, el fanzine presentat a Terrassa és la segona entrega de La Lloca. Després d'un primer número centrat en les aplicacions per lligar, aquesta segona part es dedica al sexe, tot sempre des d'una perspectiva LGBTI. Entre diversos articles sobre sexualitat, també hi ha pàgines per a la literatura i una entrevista amb Samantha Hudson, un dels referents actuals de l'escena queer, que fins i tot ha protagonitzat el seu propi documental. A més de la presentació de La Lloca, els membres d'Atzagaia han promogut un debat sobre sexualitats dissidents. Els assistents, una quinzena de persones, hi han participat aportant pensaments i experiències personals en un ambient positiu i constructiu. El Museu de la Ciència compta des d'avui amb un espai que permet descobrir el món de la ràdio a través d'un estudi real i funcional. L'espai es complementa amb una petita mostra sobre l'evolució de la ràdio des de finals del segle XIX fins avui. El nou estudi de Catalunya Ràdio, el número 17, s'ha instal·lat permanentment al Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. L'espai s'ha inaugurat aquest dimarts a les 12 del migdia amb l'emissió en directe del concurs L'Apocalipsi, presentat per Elisenda Carot, Elisenda Pineda i Charlie P. Per aquesta edició especial, el concurs ha celebrat un duel ballesà entre el meteoròleg terrassenc Francesc Mauri i l'actor sabadellenc Marc Balaguer i ha comptat també amb públic a l'estudi l'alumnat dels instituts Terrassa i Vacarisses. D'aquesta manera s'ha avançat la celebració del Dia Mundial de la Ràdio que es commemora dijous. Després de la jornada inaugural, el nou espai Ràdio del Manactec permetrà gravar i emetre programes en directe. Aquest estudi volem que sigui un espai de treball interactiu dins del museu que permeti poder fer gravacions en directe a les escoles, tallers, que la gent entengui i pugui fer el seu programa i a la vegada que puguem
sigui una eina de comunicació, de difusió del propi museu, el donar a conèixer pel mitjà de la ràdio, entrevistes, jornades, congressos, coneixements científics, etc. Per tant, té les dues vessants, la vessant de sistema de comunicació del propi museu i d'experiència i taller també pels visitants. Aquesta experiència radiofònica ha estat possible gràcies a la col·laboració de Catalunya Ràdio amb el Manactec. Tècnics de l'emissora han format el personal del museu i han elaborat un manual per facilitar la utilització de l'estudi analògic. Que això serveixi per despertar i captivar a nens i nenes, adolescents, a estudiants, que el dia demà es vulguin dedicar a la ràdio, encara que sigui perquè en aquest museu s'han trobat amb un estudi de Catalunya Ràdio. L'espai s'acompanya d'una mostra que explica l'evolució tecnològica de la ràdio, el seu paper dins el món de les tecnologies de la informació i la comunicació i la incidència social d'aquest mitjà. El Jàbec va perdre 1-2 amb el Mallorca i ja van 8 ensopegades pels locals. A 10 punts de la salvació, el Jàbec torna a jugar a casa diumenge i ho farà davant de l'Ebre. Vuitena derrota seguida de la Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa, tot i que aquest cop va estar molt a prop d'almenys emportar-se un punt. El quadre dirigit per Edu Mota va caure per 1-2 contra el Mallorca i tanca en solitari la classificació de la Divisió d'Honor Juvenil. El conjunt balear va ser el primer en avisar als 10 minuts, però Dani va fer una gran aturada davant del davanter Calnins. I en el minut 20 va arribar l'1-0 en una jugada d'estratègia que va culminar al faro de cap. El Jàbec va saber defensar-se amb ordre i al descans gaudia d'aquest mínim avantatge. A la represa, però, el guió va canviar, tot i que els agarencs van poder fer el segon amb una rematada ja ara que va salvar el porter visitant. Els canvis introduïts pel Mallorca van donar els seus fruits i Zamorano, que havia entrat en aquesta segona part, va establir l'empat aprofitant una errada de la defensa local. A més, les lesions van castigar un Jàbec que va encaixar el segon amb un golaç de Llebrés que feia només 5 minuts que havia entrat al terreny de joc. A 5 minuts pel final, la banqueta garenca va reclamar una segona targeta groga pel visitant de la Cruz per tocar la pilota amb les mans, una acció que va originar una picabaralla i que va acabar en l'expulsió de Torralba. Tot i jugar amb 10, el Jàbec va gaudir d'una última acció, una falta llançada per Torres i que Pere Joan, amb una gran intervenció, va evitar el gol de l'empat. Crec que nosaltres estem donant la cara, estem competint la majoria de partits. Els meus nanos, doncs, els felicito, com pràcticament cada setmana. Durant tota la temporada estan lluitant i estan donant-s'ho tot cada entrenament i cada dia, i jo això només puc agrair-los perquè la situació és complicada, el moment és dur. Nosaltres, fins que no, si no estiguem morts del tot, no pensem deixar d'intentar-ho. El Jàbec, últim a 10 punts de la salvació, té una autèntica final la propera jornada. Diumenge torna a jugar a casa i ho farà davant l'Ebre, que té els mateixos 20 punts que l'Osca, equip que marca la permanència. Després de dues victòries consecutives, l'equip femení del Terrassa va encaixar la desena derrota a la Lliga. Va ser al camp de l'Espanyol B, que va guanyar per 7-0. Un marcador enganyós, però, perquè el conjunt de Lluís Ros va gaudir de clares ocasions per marcar. Al descans, però, l'equip blanc i blau tenia encarrilat el triomf. Tot i la contundent derrota, res canvia la classificació i les terrassistes segueixen estant 2 punts per sobre dels llocs de descens. La competició s'atura les properes 3 setmanes. L'equip de Ros rebrà diumenge 1 de març la visita del segon, al Sant Gabriel. Jornada rodona per l'equip femení de bàsquet del Club Natació Terrassa en les seves aspiracions d'entrar a la fase d'ascens a la Copa Catalunya. Va derrotar diumenge el líder, el Tarragona, per 62-55. Aquest triomf situa les de Jordi Associats, terceres, a només una victòria de les tarragonines i del Reus Ploms, que també va perdre. El Club Natació Terrassa va anar sempre per darrere en el marcador, però una gran defensa a partir del tercer quart va anul·lar l'atac visitant fins al punt de capgirar l'electrònic en la recta final. Anna Vidal, amb 20 punts, va ser la màxima anotadora del partit. El Museu de Terrassa ha rebut avui 55 obres artístiques de diversos autors i autores, principalment de Robert Cabeza. El conjunt donat per Emilià Lázaro consta sobretot d'obres de Cabeza.
Són 44 obres de Robert Cabeza, sobretot edificis, paisatges i espais urbans de la ciutat. Tres obres de Roca Lavern, dues de Pere Castó, les primeres que tindrà el museu, i una única obra de Bascunyana, d'Anna Calero, Laureà Barrau, Joaquim Vancells, Isidre Òdena i Rosana Fontanet. Aquestes obres d'art han estat donades aquest dimarts a l'Ajuntament de Terrassa de la mà de l'empresari Emilia Lázaro. Uns valuosos treballs que passen a formar part de les més de 40.000 obres artístiques del fons del Museu de Terrassa, gairebé la meitat del patrimoni artístic i cultural de la ciutat. Un llegat que promourà l'ampliació del Museu de Terrassa abans no acabi el mandat. També és veritat que el museu ens està quedant petit i la ciutat de Terrassa, jo crec que també ho hem de dir, té un repte important, que és buscar nous espais, buscar nous equipaments on totes aquestes donacions, on tot aquest art de qualitat altíssima, com podem veure avui amb aquestes 55 obres, pugui ser exposat, pugui ser exhibit i en puguin gaudir els ciutadans i les ciutadanes de Terrassa. A excepció de Pere Gastó, que s'estrena al museu amb les seves dues primeres obres donades avui, les 53 restants passaran a complementar l'obra que la resta d'artistes ja tenen en el museu. La donació d'avui complementa una obra de la qual pràcticament no teníem, que era del Robert Cabeza, bàsicament, o sigui, aquestes 44 obres del Robert Cabeza donen ja una visió molt important de tota la seva obra. Complementem Roca Lavern, tenim també per primera vegada doncs, Pere Gastó, que no en teníem, Bascunyana tampoc en teníem, Laureà Barrau, som la segona ciutat que té una col·lecció més important de Laureà Barrau. Tens una sèrie de coses que les has fet, les has comprat, les has patrocinat, has ajudat a una sèrie d'artistes determinades i a partir d'aquí no poden quedar en un calaix, sinó que tenen que ser, al final, vull dir, que siguin visibles, vull dir, que les puguin aprofitar, que les puguin veure. Junt amb el Museu d'Eivissa, el de Terrassa és el segon amb més obra de Laureà Barrau, destacat autor de pintura catalana de la primera meitat del segle XIX. Tot i això, el gruix de la donació són les característiques, línies, paisatges i espais terrassencs dibuixats per Robert Cabeza. Després de l'èxit aclaparador de la coreana Parásitos a la cerimònia dels Oscars, la pel·lícula de Bong Joon-ho es podrà veure al cinema Catalunya a partir d'aquest divendres. La guanyadora de l'Òscar a la millor pel·lícula es podrà veure al cinema del centre de Terrassa. A partir d'aquest divendres, el Cinema Catalunya projectarà Parásitos, una comèdia negra que ha fet història en l'última edició dels premis més importants de la indústria de Hollywood. La cinta de producció sud-coreana s'ha convertit en el primer film de parla no anglesa que obté les estatuetes de millor pel·lícula absoluta internacional. Parásitos és una pel·lícula diferent, amb girs de guió totalment imprevisibles i un seguit de seqüències que conviden a la reflexió. Els protagonistes són els integrants de dues famílies de classes socials totalment contraposades. Així, el cineasta Bong Joon-ho, guanyador també de l'Òscar a la millor direcció i al millor guió original, proposa un retrat de la societat coreana carregat de simbolismes i missatges implícits. Ho fa, a més, a través d'una original posada en escena, una fotografia brillant i una trama argumental que atrapa l'espectador des de la primera escena. D'aquesta manera, Parásitos es converteix en un dels títols més destacats d'aquest últim any, un 2019, per cert, que pel camí ha deixat moltes altres propostes cinematogràfiques per recordar. El film asiàtic, guanyador també de la Palma d'Or a Cannes, compartirà cartellera al Cinema Catalunya amb dues altres cintes oscaritzades. Parlem d'una banda de 1917, la impecable i atrevida producció de Sam Mendes, rodada en forma de pla seqüència, que finalment s'ha fet amb tres estatuetes en categories tècniques, i d'altra banda, de Judy, el biòpic sobre la vida de l'actriu i cantant Judy Garland, que s'ha endut l'Oscar a la millor actriu per la interpretació de Renée Zellweger. La primera sessió de Parásitos al Cinema Catalunya serà aquest divendres a 7:15 del vespre, i com és habitual, en els passis de divendres a la nit també es podrà veure en versió original subtitulada a partir de les 9:50. El Centre Cultural va acollir aquest cap de setmana una doble funció de l'espectacle Coitus. La trama gira al voltant de les relacions de parella i les seves situacions més quotidianes, tractades des de la ironia, el sarcasme, també el cinisme i l'humor. De fet, Coitus és una continuació de l'exitosa Orgasmos, que Roger Pera i la terrassenca Ángela Monge van portar a Terrassa l'octubre. L'espectacle està dirigit pel també agarenc Òscar Contreras, que, vist l'èxit de la primera part, va encarregar una segona entrega al dramaturg Agustí Franc. Es la primera pista de que algo, de quién es la culpa. Exacto, mía.
i també al Centre Cultural, les titelles de Panjim Panjam van ser diumenge les protagonistes d'un espectacle familiar de música en viu. L'obra és una regressió a la infantesa dels adults, amb molta tendresa i emotivitat, on els infants van poder viure els seus jocs i el dels seus pares. Petits i grans van gaudir de la música, tot vivint les peripècies i aventures d'en Felip, el ninot estimat d'en Pepus, que li va regalar l'àvia Serafina. En Felip, quan és rellevat per una altra joguina, no es rendeix mai i sempre mira endavant buscant la manera de recuperar l'amistat del seu company de joc. I no deixem encara la programació teatral per parlar de Pim Pam Pum. Aquest és el títol de l'obra de la companyia Inspirat que es va poder veure al Centre Parroquial de la Santa Creu. Barreja de thriller i comèdia per convidar el públic a resoldre un assassinat. Aquest cap de setmana, el Centre Parroquial de la Santa Creu ha estrenat la nova obra de la companyia terrassenca Inspirats. Es tracta de Pim Pam Pum, un thriller que també és una comèdia. Seguint les premisses d'aquest grup de teatre aficionat, l'espectacle parteix d'un text inèdit que en aquest cas han escrit dos membres de la companyia, Carles Morros i Aida Morros, pare i filla. Super espontani. Papa, escrivim una obra? Sí, vinga, endavant. Va, què fem? Un llençó amb llevar. Crec que hauria de ser un assassinat. Va, sí. Podria anar per la tarda. Bueno, però vull dir que va ser molt dinàmic i ha anat tot rodat, perquè en aquest cas hi havia tanta confiança des del principi que ens podíem dir realment el que pensàvem perquè els dos ens agradés molt allò que estàvem escrivint. Un dels al·licients de Pim Pam Pum és que a la mitja part es convida el públic a endevinar qui és l'assassí o assassina. Entre els encertants se sorteja un premi. Com que l'obra transcorre en una fàbrica de joguines eròtiques, l'obsequi té una forma similar, tot i que en aquest cas té una funció més gastronòmica. Entre tots els encertants sortegem un lot de productes que nosaltres diem productes fàl·lics, perquè ja veureu de què va l'obra, i té tot de relació, que ha estat gentilesa de Casanova, de Xarcuteries Casanovas, que ens l'han facilitat. En total, per fer possible la representació, pugen a l'escenari 6 actors i 6 actrius d'edats ben diverses, començant per la Mireia Tort, d'11 anys. A mi sempre m'ha encantat actuar i me fico molt en la pell i també pues, està molt bé perquè també tens com uns referents que te diuen això tindries que fer-ho d'aquesta manera, no sé què, i llavors per mi ha sigut molt més fàcil. Després de les representacions d'aquest cap de setmana, encara hi ha dues oportunitats de veure Pim Pam Pum al Teatre de la Santa Creu. Dissabte 15 a 9:45 de la nit i diumenge 16 a les 6 de la tarda. Fins al 29 de febrer es pot visitar al Centre Cultural una exposició de l'artista manresà Manel Marzo Mart. Escultor, gravador i pintor, ha forjat al llarg de 5 dècades una obra abstracta, forta i singular, reconeguda arreu. Avui els deixem una petita mostra de les seves creacions. Bona nit.